Hola, bon dia, nenes i nens, una baralla de pòquer i avui sortiu a passejar, perquè avui és dia 26, és el dia d'anar a passejar. Bé, anem a fer el joc de la carta número 19, quedeu-vos amb aquest número, 19. Bé, agafo una baralla de pòquer, la tallo per on jo vulgui, ja he tallat, i ara li dic a una persona, digue'm un número entre el 20 i el 30, el que tu vulguis. Però el 20 i el 30 no valen, eh? Per exemple, em diu 22. Jo conto 22 cartes. Vaig a comptar 22 cartes. Mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i 22. Vale. I ara li dic, mira, però perquè encara sigui més difícil pel mag, 22, dos dosos, anem a sumar, 2 i 2, 4, vaig a fer marxa enrere, 4, 1, 2, 3, i aquesta és la teva carta misteriosa, recorda-la, perquè és important. Un cop ja l'has memoritzat, ara podem fer el següent, anem a descobrir quina és. Va, per fer-la, vaig a fer una altra vegada. He fet un tall i ara el que vaig a fer és el següent. Busco un nom d'un noi o una noia, per exemple, Júlia, J-U-L-I, pa, Júlia, Morell, M-O-R-E-L-L, i ara Martínez, M-A-R, Mar-T-I, N-E-Z. Aquesta és la vostra carta misteriosa. És aquesta. I per què ha sortit? Recordeu, carta 19. 19. Si jo en comptes de 22 hagués dit 25, hagués comptat 25 cartes, hagués sumat 25, un 2 i un 5, 2 i 5, 7, hagués fet marxa enrere 7 i hagués acabat igual que amb 22, a la carta 19. Ara he buscat un nom, Júlia, i dos cognoms que en total tinguin 19 lletres. La persona és real o inventada, m'és igual. Al dir l'última lletra, pam, ha sortit la vostra carta misteriosa. Ah, heu vist que he fet una cosa així estranya per semblar que tallo, però en realitat no tallo, És un tall fals, en realitat no tallo. Aquestes cartes tan grossotes no van gaire bé. Bé, tararararararara, que vagi molt bé el passeig, porteu-vos molt bé. Adeu, adeu.